Bon dia a tots i totes. Avui estem aquí a l'Espai Sants per explicar-vos una de les obres que se troben en aquesta sala, que és aquesta pintura que representa a Santa Caterina Tomàs, l'única santa de Mallorca. Es tracta d'una pintura a l'oli, d'autor desconegut i datada del segle XVIII. En aquesta pintura podem veure la santa representada amb el seu hàbit característic, agenollada, en actitud de pregària, i la veiem també acompanyada d'un àngel que li mostra la visió del bon Jesús. Santa Caterina Tomàs va néixer a Valldemossa l'any 1531 i amb 21 anys va ingressar al convent de Santa Magdalena de Palma. Aquesta obra és molt interessant per totes les al·lusions a la mort i al pas del temps que estan presents. Per exemple, trobam aquest esquelet que faria referència a la mort i que porta una mà una esfera de vidre i a l'altra trobam un paper amb una inscripció llatina que significaria el plaer és momentani. És una expressió llatina que continuaria a la part inferior, en aquesta inscripció envoltada de flames, que diria algo similar a que el dolor és etern. També tenim altres al·lusions al pas del temps, com per exemple un rellotge d'arena, símbol de la fugacitat de la vida, i també trobam a un costat un ocell, que se podria interpretar com la vida activa, i també un caragol amb una inscripció a la part inferior, que significaria demà. Tant el caragol com la inscripció serien símbols contraposats a la vida activa de l'ocell i que se podrien interpretar com la peresa o l'ajornament a una vida més passiva. Tots aquests símbols, òbviament, són molt propis de l'art barroc.